El papel de l'assessor és molt important per identificar si aquesta persona realment té una idea de negoci que val la pena, perquè emprendre sempre suposa un risc. Per aquest sentit, recomano a tothom que vulgui emprendre que primer faci aquest testeig de trobar-se amb una persona que conegui el territori, que conegui el que suposa crear una empresa. Un emprenedor que vingui a la xarxa Emprèn es trobarà amb una xarxa d'assessors i de persones amb experiència a tot el territori que li donaran un suport integral per a la creació de la seva empresa. I integral vol dir que analitzaran quines són les seves necessitats, estudiaran amb ell el seu model de negoci, li oferiran una formació, li connectaran amb altres empreses del territori i li donaran sobretot un suport per tots els tràmits que necessita per crear la seva empresa i consolidar-se amb èxit. Estem creant un gran ecosistema emprenedor en el qual les empreses no són competències, sinó que creen sinergies i els assessors estan del seu costat per oferir-los el suport, per connectar-los, per identificar noves oportunitats i transmetre-les. I bueno, això és el que es troba a la xarxa Emprèn. També hi ha un emprenedor nou que no emprèn tant per necessitat com perquè realment ha detectat un nínxol de mercat molt important o una tecnologia que pot donar una solució molt important. Llavors nosaltres ens estem enfocant a aquest tipus d'emprenedor i estem desenvolupant uns programes molt potents de la mà de les entitats locals que ofereixen tecnologia, innovació en models de negoci i una formació molt especialitzada per intentar crear cada vegada aquestes empreses més sofisticades que realment són les que creen creixement i que han d'existir en l'entorn ecosistema emprenedor català. Hi ha unes fortaleses territorials a diferents llocs, llavors tenim uns emprenedors molt orientats cap al tema del turisme, turisme sostenible, noves opcions de turisme, i tenim comarques o províncies com a Lleida, on tenim unes taxes d'emprenedoria molt importants, i llavors hi ha un tipus d'emprenedor pues, que està molt ficat en l'àmbit rural, però amb propostes molt innovadores i que la veritat és que són molt interessants. Tenim també parcs logístics a les àrees metropolitanes, dels quals es poden treure un molt bon potencial d'emprenedoria. Podríem dir que a Catalunya tenim nínxols de mercat a cada racó i cadascú es complementa perquè al final també és molt important que estiguin interconnectats.